Aquesta setmana hi haurà força núvols, tot i que sembla que el cap de setmana farà més sol. Però abans, el divendres, és molt probable que plogui. La màxima s'assolirà el divendres amb 20 graus i la mínima el dissabte amb 10 graus. Sembla que el fred, finalment, vol trucar a la porta. Bona setmana a tothom! Avui us explicarem la història del llibre Guinness. Al principi se situa als anys 50 a Anglaterra, quan el senyor Hugh Beaver, fundador de la marca de cervesa Guinness, va discutir amb el seu amic sobre quina era l'au més ràpida del món. Com que no tenien la solució, van decidir encarregar als germans Norris que escriguessin un llibre explicant els rècords mundials. Aquest llibre va portar el nom de la seva marca de cervesa i el 2003 va aconseguir vendre el seu exemplar número 100 milions. Mireu si n'és tan popular que fins i tot té un dia mundial que se celebra el tercer dimecres del mes de novembre, que aquest any serà el dia 16. Curiosament, el llibre dels rècords surt en la seva pròpia publicació, ja que és el llibre més robat a les biblioteques dels Estats Units. Sabeu que a Nigèria el nombre d'idiomes catalogats actualment és de 521? Aquest nombre inclou 510 llengües que actualment se segueixen parlant, 2 segones llengües sense parlar nadius i 9 llengües que s'han perdut. Tot i la riquesa lingüística nigeriana, l'idioma oficial del nostre país és l'anglès, que es va escollir per facilitar la unitat cultural i lingüística. És per aquesta raó que els nostres embapussaments són en anglès i serveixen perquè els nens i nenes aprenguin a pronunciar sons difícils. A moig wood creuat xaxoc fouat xac-xac-wood. Què vol dir? Quanta fusta podria arrossegar una marmota si una marmota pogués arrossegar fusta? Peter Piper picked a pickle of pickled peppers. A pig of pickled peppers Peter Piper picked. If Peter Piper picked a pickle of pickled peppers, where is the pig of pickled peppers Peter Piper picked? Que en català vol dir en Peter Piper va recollir un picot de pebrots en vinagre. Un picot de pebrots en vinagre va recollir en Peter Piper. Si en Peter Piper recollia un picot de pebrots en vinagre, un és el picot de pebrots adobat d'en Peter Piper. Reciclar és donar una segona vida als materials com el plàstic, el paper, el metall, la roba, el vidre, la matèria orgànica. Hi ha contenidors per reciclar-lo tot i tenen diferents colors. Posem dins del contenidor groc el plàstic i els envasos. Dins del marró hi posem el compost, dins del verd hi posem el vidre, el blau serveix pel paper i el de color gris hi posem la resta. A l'escola reciclem el paper, el plàstic i el compost. Per exemple, les
les pèls de plàtan, els fulls, les botelles de plàstic i els embocals de l'entrepans. Us anirem a reciclar. La terra us donarà les gràcies.